Doncs agraïm a Carles Puigdemont que ens acompanyi aquesta nit en aquesta entrevista, perquè ja saben que no va assistir al debat de TV3, tampoc ha sigut aquest matí a l'entrevista de Catalunya Ràdio, pel fet que tampoc ni a un lloc ni a l'altre hi havia Oriol Junqueras, 130è president de la Generalitat i candidat i cap de llista de Lliures per Europa, la llista de Junts per Catalunya a aquestes eleccions del proper diumenge. Carles Puigdemont, bona nit. Molt bona nit. Doncs gràcies per acompanyar-nos. Si li sembla, comencem pel més urgent, que ens crema les mans, informativament parlant, que és aquesta notícia que surt de la Sala Tercera del Suprem, que ha desestimat el recurs que vostè va plantejar contra el Reial Decret que va cessar-lo com a president de la Generalitat en l'aplicació de l'article 155, i que ha declarat que el seu cessament va ser conforme a dret. Sorpresa, cap ni una. És un recorregut inevitable, necessari, per poder arribar al final. Vam dir que defensaríem els nostres drets fins al final. Sabem que això és molt difícil fer-ho en el Tribunal Suprem i després al Constitucional, però és un tràmit necessari per poder finalment anar allà on sí que ens veiem en cor de plantar batalla i de guanyar-la, que és el Tribunal Europeu de Drets Humans. Diu el Suprem que, de fet, és vostè qui va acabar malmetent la pròpia institució, el seu propi càrrec. Sí, sí, he llegit alguns fragments que no tenen desperdici, perquè, entre altres coses, sembla que no hi hagués una única carta, que és l'única que el senyor Rajoy em va enviar després del 10 d'octubre, sinó que hi hagués tot un munt d'advertiments dels quals no tinc cap constància, i en qualsevol cas crec que és evident dues coses. La primera, quan es va redactar l'article 155, tots els debats de la ponència constitucional descartaven explícitament que es fes servir pel que es va acabar fent servir. Per tant, ja trobarem el moment per posar en contradicció la doctrina del Constitucional d'ara amb el que va ser el debat constituent. I la segona, és evident que nosaltres podem defensar amb molta contundència que vam actuar en el marc de l'Estat de Dret, en el marc de la pròpia Constitució i en el marc, sobretot, de la Carta dels Drets Fonamentals de la Unió Europea, que és una norma que ens continua inspirant. Escolti, parlem d'aquestes eleccions, d'aquesta campanya electoral ben estranya, perquè van tenir vostès també aquell frec a frec també per saber si podia concórrer a les eleccions, si se suspenia la seva candidatura, però després d'això resol, han fet campanya per Ljubljana, per Berlín, per Venècia, per Luxemburg, París, ahir era Londres, al Parlament de Westminster, amb Toni Comín, amb Clara Ponsatí. No sé si el nom de Lliures per Europa vol dir que realment vostès es poden moure lliurement per la resta d'Europa, menys per Espanya. Era, de fet, hi ha un intent de fer un discurs que apel·lés aquesta llibertat de moviments, que va associada a la llibertat d'expressió, a la llibertat de participació, que ens dona precisament la Unió Europea, que ens garanteix. Quan vam decidir anar a l'exili, vam decidir anar a buscar això, un marc de garanties, un marc de drets, que era impossible trobar a l'Estat espanyol, com s'ha demostrat tristament. A l'Estat espanyol això no ho podríem estar fent. Anar a visitar el Parlament de Westminster ahir, o anar al Bundestag la setmana passada, o anar a Ljubljana a parlar amb l'expresident Kuchan, res d'això no seria possible si no estiguéssim lliures per Europa. I el que es tracta ara, el que volem, és aquesta capacitat que tenim de llibertat d'expressió, de llibertat de moviments, posar-la al servei de la causa des de dintre del Parlament Europeu. Perquè nosaltres, a diferència del que pretén, i probablement, tristament, aconseguirà l'Estat espanyol amb els nostres representants al Parlament espanyol, nosaltres no ens podran impedir ni entrar, ni sortir, ni de reunir-nos, ni fer les de premsa i de continuar viatjant per explicar i per denunciar la situació i explicar el que està passant. D'això darrer n'esteu absolutament convençut? Heu dit que podreu exercir realment com a eurodiputat si sou escollit, però hi ha aquest primer obstacle, que és recollir l'acte d'eurodiputat que ha de passar per Madrid. Bé, hi ha molts de dubtes que això hagi de ser així. En qualsevol cas, només recordar una cosa. Tots els auguris que han fet sobre les nostres batalles, primer amb la primera euroordre a Bèlgica, després amb l'episodi alemany, i després amb el cas de la nostra exclusió de la candidatura europea, en totes aquestes batalles, els auguris eren exactament el contrari del que va acabar passant. Teníem raó en tots tres casos, en tots tres fronts, hem guanyat en tots tres fronts i tenim raó al dir que hi ha un dret fonamental, que és el dret del sufragi passiu, que si els ciutadans de Catalunya ens voten, la Unió Europea respectarà, perquè la Unió Europea, les regles del joc no són
les que regeixen la política espanyola. L'estat espanyol, tristament, és un dels estats, segurament el que més incompliments acumula de les normes europees, el que més. Per tant, aquí ja estem dient que l'estàndard que funciona per l'estat espanyol no és l'estàndard europeu. I aquesta vegada l'estat espanyol tindrà molt difícil, per no dir impossible, que allò que serveix a l'estat espanyol per, de fet, alterar resultats electorals, alterar majories parlamentàries del Parlament de Catalunya o el Parlament espanyol, pugui passar al Parlament Europeu. Aquest seria un primer escull, el tenir l'acte, però després hauria d'obtenir la immunitat parlamentària. Hi ha aquest informe del Parlament Europeu, per bé que apòcrif, que diu que realment vostè ha de passar per Madrid i allí es podria donar el cas de la seva detenció. Fixi's que aquest informe, que l'hem reclamat i no l'hem tingut, és un informe que no porta segell, que no va signat, per tant sembla una mica estrany, no?, per tractar-se d'un informe aparentment seriós encarregat per la presidència del Parlament Europeu. Em sembla que és més un disc sol·licitat que res més. Però aquest informe diu una cosa que després tampoc no va passar, perquè si alguna conclusió deia aquest informe a l'inici era que pel que feia a la meva, a la nostra presència en una llista electoral, no hi havia cap dubte i que era claríssim que ens podíem presentar i després, acte seguit, la Junta Electoral va decidir que ens excluïa. Tenim clar quin és l'itinerari que hem de fer. Tenim clares les accions. De fet, les teníem, i d'aquí va venir també la decisió de presentar-nos, abans de presentar aquest projecte europeu. Hem calculat molt bé tots els passos. Tots els passos que hem donat, totes les passes que hem donat, les hem planificat, les hem estudiat, no hem improvisat. Tampoc aquest escenari. Naturalment, jo no desvetllaré quina serà l'estratègia de defensa que tindrem, però la tenim clara. I com en els anteriors casos, queda clar que guanyarem. Fixi's també, els intents d'apartar-nos és la prova més clara de la seva constatació de que allò que deien al principi amb un punt de mofa, com sempre fan en les coses que ens afecten, no és veritat. Si haguessin tingut tan clar que no podíem agafar l'acte, s'haurien estalviat aquest ridícul internacional de voler excloure'ns d'una llista que tot just va ser confirmada avui fa 15 dies, el dijous de fa dues setmanes. I aquí deia, no, amb això ja li han fet la campanya electoral a Carles Puigdemont, però, de fet, hem vist que vostès després han acabat fent com una mena de campanya de donatius per pagar les paperetes, que no sé si han arribat a totes les llars catalanes o d'Espanya. No, no, i aquí hi ha una dificultat objectiva. La primera és la criminalització d'una candidatura. Parlem clar. A nosaltres ens han penjat una etiqueta de criminalització, una etiqueta de conflictivitat. I la segona, que encara és més dura i és més sagnant, és el fet que ens han creat dificultats materials, de logístiques. Encara ara hi ha ciutats, ara estava parlant fa pocs minuts amb una persona que m'ha dit que avui li han arribat, avui, a unes paperetes, però he parlat amb gent que encara em diu que no li han arribat les paperetes. No hem trobat, a vegades, proveïdors que ens puguin, amb aquest tan escàs marge de temps, preparar, manipular els enviaments i arribar. I això ho sap tothom. És una dificultat, és un diferencial, no sé si petit o molt, o petit o gran, però és un diferencial que perjudica clarament les nostres opcions. No estem lluitant amb igualtat de condicions. I això ens ha representat un dany irreparable. Escolti, parlem d'Europa, i si repassem el calendari de fets del mes d'octubre del 2017, hi ha un moment que el nom de Donald Tusk, per exemple, president del Consell Europeu, que surt de manera clara, sembla ser el dia 10 d'octubre, on que li va demanar que no anunciés, que retardés la declaració d'independència. No sé si va oferir-li mediació a canvi i no sé si ara creu vostè que la Unió Europea hauria de jugar aquest paper de mediació. La Unió Europea en aquell moment va intentar una cosa que no li va sortir bé, segurament per petició del govern espanyol, i és inhibir-se, és esborrar-se d'aquest conflicte, mirar cap a un altre costat, intentar no ficar-se pel mig. Segurament es devien creure, i probablement el Donald Tusk es devia creure el mateix missatge que m'enviaven a mi els representants del govern espanyol, i és que, en fi, hi ha una finestra d'oportunitat per al diàleg, mirem de parlar, creiem que hem de poder trobar una solució política, etc etc. Naturalment, una persona que s'ho mira des de fora és la millor via. Després ja no sé si pensa el mateix, però el que és evident és que allò que va intentar la Unió Europea no li ha sortit bé, perquè ha sigut més que mai un afer europeu, l'han tingut al mig de la Unió Europea, portem un any i mig recorrent a Europa, l'hem portat al cor de països com Alemanya,
com Dinamarca, com Finlàndia, com Eslovènia. Se n'ha parlat a França, 41 senadors han firmat un document en suport dels presos polítics. És a dir, que allò que havia de ser un... deien, i els havien venut així, un assumpte domèstic, és evident que és un assumpte europeu. I, per tant, com que és un assumpte europeu, com que toca el cor d'algun dels problemes que té la Unió Europea en termes democràtics, ara cal que el posem en el cor de les institucions europees, al cor del Parlament Europeu, perquè Europa no pugui mai més mirar cap a un altre costat, perquè no pugui dir que no ens toca parlar-ne quan l'estat espanyol mantingui, com manté encara ara, aquesta pulsió repressora contra les aspiracions del poble de Catalunya. No li serà tan fàcil en aquests moments a qui ocupi, si és el mateix Donald Tusk o altre, a qui ocupi aquestes responsabilitats, inhibir-se i esborrar-se tan alegrement com van fer l'octubre del 2017. El cas ha arribat ara també de la mà de Die Linke al Bundestag. Hem vist també moviments de la diplomàcia espanyola intentant contrarrestar les seves actuacions o les seves explicacions. No sé si creu que Josep Borrell està cridat també justament a jugar un paper en aquesta futura Comissió Europea o alguna altra institució europea que pugui contrarrestar els seus discursos. Home, veient el que ha anat fent com a ministre d'Exteriors d'Espanya i com ens ha anat ajudant, gairebé que desitjo que tingui aquesta responsabilitat perquè cada intervenció del ministre Borrell, sigui davant de periodistes estrangers, sigui davant de minories nacionals, sigui davant de la comunitat, per exemple, nativa dels americans, ha estat una relliscada colossal que ha continuat situant el conflicte en el, diguem-ne, en el marc de l'interès internacional. Dit això, no crec honestament que els problemes que té Europa avui, que són molt seriosos, necessitin una recepta com la que proposa el senyor Borrell. Ni en l'àmbit de la immigració, ni en l'àmbit de la democràcia, ni en l'àmbit del medi ambient, no té el currículum per poder garantir que la Unió Europea serà un espai de referència en drets humans, un espai de referència en el combat contra els efectes del canvi climàtic, un espai de referència en el reforçament de la democràcia. No el té. I, per tant, dubto que pugui aconseguir aquesta responsabilitat. Ara, perquè no l'aconsegueixi, crec que és clau que a Catalunya el puguem vèncer, els de l'octubre del 2017. L'1 d'octubre venci el Borrell del 155. Vostè fa referència a l'1 d'octubre. Agafa el discurs de l'1 d'octubre per guanyar les eleccions aquest diumenge? És que és claríssim. El que hem vingut fent aquest any i mig, el Toni Comín, la Clara Ponsatí, jo mateix, gent que pertanyem, de fet, a famílies ideològiques diferents de l'independentisme, hem fet això. Vam venir aquí, vam venir a l'exili per defensar això. No ens heu vist callats, no ens heu vist quiets i amagats en una casa, no ens heu vist sense interactuar amb gent. Ens heu vist anant a universitats, a fent conferències, ens heu vist anant a parlaments europeus, hem visitat una quantitat enorme de països europeus, hem tingut reunions amb gent de totes les famílies polítiques, hem anat a fer això. Per què ho hem anat a fer, això? Perquè teníem i tenim la responsabilitat de defensar una de les grans victòries del poble de Catalunya contra un estat autoritari. I una victòria feta amb les eines en les que Europa vol créixer, que és participació ciutadana, que és democràcia, que és radicalitat i transversalitat, en el sentit que tothom estava cridat a fer l'1 d'octubre. Crec que és la millor cara d'Europa, la millor cara de la ciutadania europea. I, per tant, en aquest any i mig hem comprovat també, en el debat sobre l'estat acadèmic, que el referent català, la revolta catalana, la revolució catalana, és acceptada també com un element disruptiu en el debat de la millora democràtica d'Europa. Hi ha societats europees que potser no tenen un conflicte nacional no resolt al darrere, però que, en canvi, senten la necessitat, senten la mateixa necessitat que hem sentit els catalans, de fundar una república nova, sobre bases noves, amb un paper diferent dels ciutadans, amb una veritable garantia de drets i llibertats, amb una separació de poders inqüestionable. I aquí és on el cas català, insisteixo, està a l'avantguarda dels moviments de, diguem-ne, reforçament democràtic d'Europa. Mm-hmm. Escolti'm, hem vist però que hi ha altres formacions, i les hem anat entrevistant aquí aquests dies, com és el cas de Ciutadans, com és el cas del Partit Popular, que el que parlen, com un dels seus objectius estrella, és modificar l'euroordre, per fer que, i parlen directament i obertament, que vostè pugui tornar, però diem per respondre a la justícia espanyola. En primer lloc, jo estic responent a la justícia europea. Totes les vegades que la justícia espanyola ha demanat, utilitzant aquest marc que han aprovat els estats, diguéssim, de cooperació judicial,
jo he estat a disposició en tots, el 100% dels casos. Qui ha incomparegut o qui, de fet, ha fugit de la justícia espanyola ha estat el jutge que va retirar en dues ocasions les euroordres. Ara, si el problema principal d'Europa, pels senyors de Ciutadans, de la família liberal, dels senyors del Partit Popular Europeu, de la família demòcrata cristiana, és la normativa o la directiva de les euroordres perquè jo pugui ser detingut i repatriat de la manera com ni la justícia belga ni la justícia alemanya han decidit, estem parlant d'Europes i de prioritats diferents. Per mi les prioritats, les emergències que té Europa, no tenen res a veure amb això que diuen aquests senyors. Però naturalment la seva obsessió és lliure, però no auguro gaire futur. Entre altres coses perquè la comissària del tema ja va dir en dues ocasions que el reglament, que la normativa de les euroordres funciona i que el que cal que els estats facin és respectar-la, perquè precisament això de posar i treure conveniència, això d'esperar a veure si trepitgem una jurisdicció favorable, com podria ser França o podria ser Itàlia, aleshores la posarem i si no, no la posarem, això és exactament contrari a l'esperit i la lletra de la normativa de la directiva de les euroordres. Ara entrarem en el Parlament Europeu i com pot quedar convocat i on aniran vostès, però abans encara, en clau de Parlament de Catalunya, vostè ha renunciat ja definitivament a la restitució com a president? Jo no he renunciat. Aquí el que va passar és que qui va renunciar va ser el Parlament el dia 30 de gener. Qui va renunciar també va ser el Parlament al suspendre amb els meus drets polítics contra el criteri que defensem alguns, segons el qual qui té la sobirania, i ho diu el reglament del Parlament, per suspendre o no un diputat que no ha estat condemnat, que és el meu cas, és el ple del Parlament. I el ple del Parlament de Catalunya, el ple, va ser explícit, dir que no ens havien de suspendre. Jo tinc els drets polítics suspesos des del mes de juliol. I a mi no em deixen actuar políticament al meu Parlament, pel qual vaig a ser escollit. Per tant, jo no he renunciat a res, però m'ho han posat en una situació que voldrien que jo m'apagués i que el que representem a l'exili no tingués tribuna, no tingués eines, i com que volen això, jo m'he de comprometre a fer el contrari, perquè no ens hem de rendir mai, jo no em rendiré. Ho sento molt, a mi no em rendiran. I per tant, com que el meu deure és continuar lluitant, utilitzaré per continuar defensant les mateixes idees que jo hauria estat defensant en la tribuna del Parlament de Catalunya, que és per això que els ciutadans van votar el 21 de desembre, per poder continuar defensant el mateix, a vegades has de canviar de Parlament per poder-ho fer. Jo al Parlament català tinc els meus drets suspesos, en el Parlament Europeu no hi haurà cap llarena que pugui obligar el Parlament Europeu a suspendre els meus drets polítics. Però al final, si opta doncs, pel Parlament Europeu, haurà d'acabar renunciant a l'escó de Catalunya, no? Sí. És evident que el Parlament de Catalunya no ha habilitat cap mecanisme perquè a mi se'm pugui investir. És evident, no és una crítica, és una descripció. I és evident que si hi afegim que no ha habilitat cap mecanisme per investir-me, que a més em va suspendre, francament, si el Parlament de Catalunya demà diu que té el mecanisme per fer tot això possible, encantat de la vida. Jo el dia 30 de gener estava a punt, i he estat a punt tot aquest temps. I fins i tot, malgrat estar suspès, he estat a punt. Doncs passem a l'Eurocambra. Dèiem això, aquest futur que s'acabarà de definir a les urnes aquest diumenge, on també hi ha les municipals, de seguida en parlarem també. Si no fallen els pronòstics, es trencarà aquesta hegemonia tradicional de socialistes, de conservadors, i sembla que hi haurà emergència d'altres forces, entre elles també el pes de l'extrema dreta. Tenen clar amb qui s'asseuran, amb qui no s'asseuran? Claríssim amb qui no ens asseurem. No ens asseurem en cap dels grups d'extrema dreta, de dreta, en cap dels grups que negui el dret a l'autodeterminació, que no respecti els drets humans en la seva plenitud i que no busqui un reforçament de la democràcia europea. Per tant, això ja exclou algunes de les famílies ideològiques, de les clàssiques i de les emergents, per parlar clar. Per tant, nosaltres tenim algunes opcions que estem estudiant, que les tenim estudiades des de fa temps, i evidentment que tothom tingui la tranquil·litat que allà on ens escrivim si podem sortir els tres que ens volien apartats, doncs els tres, i si no dos, i si no un, els que els ciutadans decideixin, serà una família política que continuï defensant drets fonamentals, que continuï defensant el dret dels pobles com Catalunya a la lliure determinació i que no miri cap a un altre costat quan es demani des d'una part d'Europa, com a ciutadans europeus, protecció
defensa dels nostres drets que un estat membre hagi violat. Serà gràcies al Parlament Europeu que vostè i Oriol Junqueras acabaran redreçant una estratègia conjunta? Si serà gràcies al Parlament Europeu, no ho crec. Serà gràcies als ciutadans de Catalunya que ens encarreguin això. Jo crec que els ciutadans de Catalunya, el 21 de desembre, les eleccions del dia 28, crec que també serà així, les eleccions del dia 26, a les seves mobilitzacions, tant se val si és a Brussel·les, com si és a Madrid, com si és la Diada, sopars grocs, ens estan enviant un missatge inequívoc i inalterable. Màxima unitat, sisplau. Que el que ens juguem és molt fort, que davant tenim un estat molt poderós, que no escatima recursos per tombar-nos, per doblegar-nos, per fer que ens rendim. I, per tant, com que això és així, la millor manera per aconseguir avançar, per aconseguir guanyar, per aconseguir uns d'octubres, és a dir, victòries, només es pot aconseguir des de la màxima unitat i la màxima transversalitat. És això, nosaltres no ens hem mogut d'aquí. Si ens diem Junts per Catalunya, és per alguna raó. Si hem fet propostes, diguéssim, per activa, per passiva, per poder plantejar projectes d'unitat política, és per aquesta raó, compartim aquesta idea. El Parlament Europeu pot ajudar, perquè, efectivament, si els ciutadans ens encarreguen una feina allà, crec que seran moltes, enormes, les coincidències que tindrem d'acció política des del Parlament Europeu. Escolti, parlem encara d'una altra cambra, la del Congrés dels Diputats i del Senat. No sé si... suposo que deveu enyorar l'ara senador Jaime Matamala. No sé si vau seguir la constitució d'aquestes cambres i si vau poder parlar també amb Jordi Sánchez, amb Jordi Turull, amb Josep Rull, que van disposar de telèfons a la cambra del Congrés dels Diputats, i si vau seguir la sessió. Sí, sí, vaig seguir-ho. Em va emocionar molt veure en Jami adquirint la condició de senador, veure'l defensant i sent una de les veus i de les cares de la defensa de la lluita des de l'exili. Ell tenia, ja de feia uns dies, un seguit de cartes que jo havia escrit perquè ell les entregués en mà a tots, a cadascun dels presos i també a la Carme Forcadell i a la Dolors Bassa, que crec que ja ho ha fet. I fugaçment, perquè va ser un moment entre una cosa i l'altra, vaig poder parlar amb en Jordi Turull, amb en Josep Rull i amb en Jordi Sánchez. Va ser molt, molt emocionant, perquè una cosa és haver d'interactuar quan estàs fent un acte públic, un míting, com ha pogut ser aquesta campanya electoral, que també ha sigut molt emocionant, però l'altre és poder parlar personalment, que és on et pots fer les preguntes personals, com estàs, i sentir-te a prop. Va ser un... I veure, per exemple, en Raül, que va ser el primer que vaig veure amb les imatges al 324, veure com anava allà, com entrava al Parlament, com entrava al Senat, amb aquella dignitat, he de dir que em va emocionar molt. Ens queden pocs minuts, president. De manera sintètica, i dues preguntes més. Vostès volen anar a veure el rei per dir-li què en aquesta ronda de contactes amb el monarca? Miri, anar al rei perquè baixi la mirada, perquè no aguantarà la mirada de les víctimes del seu a por ellos del 3 d'octubre. I aquest senyor, que és un rei que va abdicar de tots nosaltres el dia 3 d'octubre en directe, no se li ha de posar les coses fàcils. I trobo molt bé que en Jordi Sánchez vulgui anar a plantar-se davant d'ell i, de fet, a mirar-li els ulls i a demanar-li també que abandoni aquesta pulsió repressora, aquesta idea, aquesta consigna de la por ellos, aquesta idea de, en fi, que va representar tan tristament en aquell discurs que mai podrem oblidar, i passi a veure si es pot homologar, a veure si encara creu que hi és a temps, a les monarquies parlamentàries europees que fan la feina de manera completament diferent, i cregui'm que li dic ja amb un cert coneixement, perquè porto un any i mig vivint en una d'elles. Finalment, aquest últim minut, parlant d'abdicacions, Barcelona ha abdicat de ser la capital del país. És Girona qui ha agafat el relleu, i ja li sap per què li pregunto. El president Torra ho va dir amb no declarat, i ho dic, i jo ho puc dir en primera persona. Quan jo vaig necessitar Barcelona l'1 d'octubre, vaig tenir sort de la consellera Ponsatí. Quan hem necessitat la ciutat de Barcelona, en sentit el govern de la ciutat de Barcelona, hem notat molt més a prop altres ciutats, Girona per descomptat, però no només Girona, hem notat Valls, Sant Cugat, Sabadell, Badalona en el seu moment. Hem trobat ciutats que han estat al costat del patiment de la gent. I en un moment determinat el govern de Barcelona es va esborrar. I això hem de dir-ho. I crec que no és cap injustícia a ningú si expliquem les coses com són. Tant de bo haguéssim tingut, per exemple, en Xavier Trias, d'alcalde de Barcelona, en tots aquests anys que ens van portar fins a l'1 d'octubre. Tant de bo. I crec que avui dia hi ha molts barcelonins que s'ho demanen.
Es demanen si van fer bé en aquell moment de no renovar la confiança de l'alcalde Trias. I, per tant, en aquest sentit, el president Torra ha descrit una situació que l'hem vist en primera persona i que ens hagués agradat que hagués sigut diferent. Ho hem de deixar aquí. Aquest és el temps que tenim estipulat per aquest seguit d'entrevistes. En tot cas, moltes gràcies, Carles Puigdemont. Estarem amatents, lògicament, dels resultats d'aquestes eleccions d'aquest diumenge, europees i municipals, i veurem exactament què acaben dient a les urnes. Moltes gràcies i bona nit, Brussel·les. Gràcies i bona nit.